La conferència anual de tecnologies emergents se celebrarà a València durant els pròxims 3 anys. 600 investigadors, emprenedors, empreses, inversors de tot el món parlaran així de l'impacte de la investigació i el desenvolupament tecnològic en la societat i en els negocis. El president de la Generalitat, Alberto Fabra, anunciava la celebració d'aquest encontre a València fins 2017, després de firmar un acord amb l'Institut Tecnològic de Massachusetts. La trobada costarà 400.000 euros, que seran sufragats, entre d'altres, per Diputació, Ajuntament i Fira de València, empreses privades i Consell de Cambres de la Comunitat. La primera cita serà el proper 5 i 6 de novembre al Palau de les Arts i, segons Fabra, convertirà a València en capital mundial de la innovació. El descubrir las nuevas tendencias, el hacer los escenarios que nos permitan apostar por aquello que en los próximos años se va a producir en el mundo. Y se va a hacer aquí en Valencia, en la Comunidad Valenciana. Vamos a ser capaces de canalizar todo ese impulso conjuntamente con nuestros emprendedores, con nuestras empresas, para que podamos contagiarnos y dirigir también lo que tiene que ser ese proceso.